veïns i veïnes de l'Ametlla. Aquest vídeo és per informar-vos del nou servei que hem obert per a les persones que estiguin patint afectacions derivades del confinament i per crear una xarxa de voluntaris i voluntàries que vulguin donar un cop de mà. Si pertanys a un grup de risc i necessites que et portin menjar a casa o medicaments, o tens ganes d'una estona de conversa perquè fa dies que no parles amb ningú, o vols fer tasques de voluntariat i donar un cop de mà, truca al 93 843 2501 i t'atendrem. O bé, entra a la web de l'Ajuntament i omple el formulari per fer voluntariat.